Seguim els establiments comercials d'Olot, ara per descobrir-ne un d'ells a l'espai amb identitat de les notícies. Avui ens fixem en Peixos Isma, del carrer Pere Lloses d'Olot, que s'ha posat en marxa recentment. Es tracta d'una peixateria amb productes de proximitat, peix fresc i pràcticament acabat de pescar. Des de fa 3 mesos s'ha establert a la capital garrotxina Peixos Isma, una empresa situada al carrer Pere Lloses número 7 que compta amb més de 30 anys d'experiència en el sector. I destaquen la venda de peix de quilòmetre zero, amb peixos de la costa catalana, obtenint un compromís ferm amb els productes de proximitat, un fet destacable tenint en compte que la Garrotxa és una comarca d'interior. Nosaltres, de fet, fem un gran esforç diàriament, a partir de dilluns, de sortir amb el peix de la Llotja directament, sortint d'allà a la subhasta a les 6 de la tarda, i tot i ser Olot, que és un poble d'interior, doncs fem igual que les peixateries de l'interior, de la costa. O sigui, a les 7 de la tarda tenen l'opció de poder tindre un peix acabat de pescar amb moltíssima qualitat, que bueno, quan la gent sopa en aquest peix diuen hosti, això sí que és peix. I nosaltres fem aquest gran esforç i la veritat que estem contents perquè la gent ens ho valora. Ressalten també els avantatges del seguiment d'una dieta mediterrània, un tipus de dieta que des de fa segles pauta tradicionalment l'alimentació dels països banyats pel mar Mediterrani. Els beneficis d'aquest model d'alimentació són molt destacables per evitar malalties cardiovasculars, càncer o altres patologies. Avui dia està molt de moda el tema de la dieta mediterrània i si mirem lo de la dieta mediterrània, a majoria dels menús que posen la dieta mediterrània hi ha algun peix que està ficat, sigui peix blau, que és molt saludable pel tema de l'omega 3, que tant se'n parla ara, ja diguis tema de marisc, que també el marisc el rebem molt viu, també, i veritat n'hi ha moltíssima. Hi podrem trobar tot tipus de peix, des del peix blau, com podria ser la sardina, la tonyina, el salmó o el verat, que són rics en àcids grassos com l'omega 3. El peix blanc, com ara el bacallà, el llobarro o el lluç, amb una mínima aportació de greix i amb una gran quantitat de proteïnes, minerals i vitamines. Fins a tot tipus de marisc, com ara musclos, gambes i llagostins. A més, dos dels seus productes estrella són el morro de bacallà ja dessalat i un pot bullit de molt bona qualitat.